Salutacions. Des de Calafell Ràdio, Calafell Televisió, volem fer un seguiment de l'àrea bàsica de salut de Calafell durant aquesta crisi sanitària del Covid-19. Tot seguit podrà veure una entrevista que hem mantingut amb Marta Borrell, la directora de l'àrea bàsica de salut de Calafell, també amb la Paula Fruitós, la coordinadora d'infermeria, i amb Laura Valverde, que és la coordinadora administrativa. Doncs fem aquest seguiment de l'àrea bàsica de salut de Calafell. Saludo la Marta Borrell, la direcció de l'àrea bàsica. Benvinguda, Marta. Hola, bon dia. Amb la Paula Fruitós, la coordinadora d'infermeria, benvinguda, Paula. Bon dia. I la Laura Valverde, coordinadora administrativa, benvinguda. Gràcies, bon dia. La primera pregunta, pregunta obligada, com esteu? Com esteu vivint aquest moment com a professionals de l'àmbit de la salut a sanar a primera línia? Bé, preocupades, no? Sí. Preocupades per la situació en general, pels nostres companys, per la nostra família, per la població, però bueno, intentem anar fent pas a pas perquè no, per no desbordar-nos i que la cosa es descontroli. I que de moment controlar. Estem en aquesta tercera setmana de confinament. Vosaltres com ho porteu a nivell emocional? El fet d'estar doncs, ja dia rere dia, estan a primera línia, atenent en tots aquests casos, com ho veieu? Bé, bueno, nosaltres anem fent molt de seguiment telefònic i telemàtic. I la veritat és que cada vegada fem més consultes, però bueno, ho anem portant. Tot l'equip està treballant al 100%, treballem amb tots els temps per no estar més contaminats, però bueno, que estem... Sí, no parem. És un no parar, però sense arribar al desbordament de moment. Sí. Volem que ens expliqueu en quina situació es troben ara mateix les sales d'espera. Si us heu trobat doncs, més pacients que altres dies, si el seguiment del Covid-19 és el mateix en altres patologies, expliqueu-nos ara mateix quina és la situació actual. En principi, les sales d'espera estan més buides, per suposat, que amb activitat de tot això. Però hem vist que aquesta setmana última la gent s'està com a relaxant una mica i sí que tornen a acudir per una patologia més banal que pot solucionar-se per telèfon o amb l'email que tenim de contacte amb l'àrea bàsica, que nosaltres solucionem. Estem 24 hores, estem pendents del telèfon i email i que no tindria que venir si no fos per una cosa molt, molt urgent. El tema de Covid, doncs, tenim moltes consultes telefòniques, moltes. Per via mèdic, per via telefònica, que fem el seguiment d'aquests pacients que han donat positiu o que estan a casa per un possible contacte. Deia que venien persones doncs, que potser no tenen patologies doncs, urgents i que acudeixen. A què ho atribuïu? Quin és el factor que pot explicar doncs, que gent que ho estava respectant ara doncs, torni a acudir a les sales d'espera? Segurament la gent s'està començant a relaxar. Fa 3 setmanes que estem a casa, que no parlem o no tenim contacte amb les nostres persones més properes, que potser socialment com som ens fa falta una mica de contacte i a vegades necessites algú que et respongui aquell dubte que tens, però el fet de venir per una patologia que no és urgent i per algú que no és imprescindible, l'únic que fa és que ens acumulem a les sales d'espera i això fa una mica que trenquem amb aquest confinament. Per tant, és molt important que la gent valori una mica, no? Es miri a si mateix i digui realment el que tinc fa que m'arrisqui anar a una sala d'espera a o contagiar o a agafar, a contagiar-me d'un probable coronavirus. Per tant, una mica que la gent faci una mirada cap a si mateix i valori si realment és urgent o no és. Si té dubtes, que ens truqui. Nosaltres ho estem resolent tot telefònicament i via mail. Estem tota l'estona responent als mails que ens van arribant, les trucades que se'ns van apuntar, a vegades si s'acumulen tardem una mica més, però ho fem el mateix dia. Per tant, si algú té dubtes, abans de venir, que truqui. Si nosaltres creiem que ha de venir, li direm. Pel que fa a les consultes pel Covid-19, han augmentat, es mantenen estables, què us hi trobeu? Sí, han augmentat. Va començar com poquetes i han començat a augmentar, perquè realment ara el que la gent, qualsevol síndrome, febre, tos, qualsevol cosa, consulten, qualsevol cosa la donem com si fos perquè és positiva, aïllem altres i donem uns consells a les persones perquè puguin aïllar-se a casa seva i si fem un seguiment telefònic d'aquestes persones que no, sobretot que no es sentin soles. Que tota aquesta patologia del Covid la puguem fer seguint, sobretot infermeria, amb consorts telefònics a diari. I aquestes consultes sobre el Covid són sobretot a nivell presencial o les fan primer de tot a nivell telefònic o per mail? Aquesta primera entrada? Per mail.
Presencial és molt poqueta cosa. La gent ja ho sap, que pot trucar i que pot contactar amb nosaltres i ens ho consulta abans de venir. Aquesta és la patologia, sí que realment la consulten abans de venir. Estan més conscienciats amb aquest tema de quan tens un símptoma de Covid. No venen. Expliqueu-nos als oients, a l'audiència, quins són els protocols que se segueixen quan una persona presenta sintomatologia del Covid-19? El que fem és, sobretot, mirar que no tingui una sintomatologia més urgent com per enviar-los a l'hospital perquè necessitin més cures més intensives, com si diguéssim. Si es pot estar a casa, el que els donem són mesures d'aïllament. Els expliquem una mica doncs, que han d'estar en una habitació, separats de la resta de la família, que facin servir un bany que sigui, si pot ser, només el que faci servir. I si no, si només tenen un bany al domicili, doncs després tirar i lleixiu. Evidentment, molt important el rentat de mans, que no surtin ni a comprar ni enlloc, que no surtin de l'habitació. I llavors nosaltres els anem fent seguiment telefònic cada dia. Volem també doncs, que ens expliqueu vosaltres, que heu viscut també a primera línia i domineu doncs, el tema, quin ha de ser l'ús d'entrada dels guants i després de les mascaretes. Expliqueu-nos per aquesta hora una miqueta doncs, quines serien aquelles pautes a seguir en el cas dels guants i les mascaretes. A veure, el de la mascareta, tothom es posa molta mascareta. La mascareta, al principi, l'ha de fer servir la gent que té símptomes i la gent que és sana no l'ha de fer servir si respecta les distàncies de 2 metres amb la gent propera. El tema dels guants. És molt important que uns guants, si els portes per fer, des de que surts de casa, agafes el cotxe, vas al súper, agafes el carro, agafes el moneder, la compra, no treus els guants en tota l'estona, és el mateix que si neixis sense guants. Per tant, potser és més important rentar bé les mans i si en algun moment no et pots rentar les mans, perquè igual al carrer no tindràs posar-te els guants. Però posar-te, s'ha de ser conscient que posar-te uns guants tota l'estona és com no posar-te'ls. Per tant, és més important el rentat de mans que no posar-se els guants, si no te'ls canvies. Apareixen diàriament recomanacions, per exemple, a l'hora d'anar al supermercat, es parla doncs, de dur la mascareta. En quins contextos creieu que és més recomanable que mai dur una mascareta? En els contextos que a casa, o sigui, o que estiguis contagiat o que a casa tens una persona que està contagiada. Això és sobretot quan tens un contacte proper amb una persona que està contagiada és quan has de portar la mascareta. Evidentment, si estàs contagiat o tens una mica de tos i has de sortir pel que sigui per una emergència, t'has de posar la mascareta. I mantenir la distància de seguretat, que és el que dèiem, anar a comprar. No podem estar junts, hem d'estar separats, no podem evitar les aglomeracions, per això dèiem el tema de la sala d'espera d'urgències i a l'hora de comprar o a la farmàcia, respectar sempre la distància de 1,5 metres amb els altres usuaris. En relació també a les mascaretes, no totes ens serveixen. Ja. Les de cotó no són per professional sanitari, no les podem utilitzar, no estan homologades tampoc, aquesta mascareta. És el que deia, moltes gràcies a la població per haver-se ofert, per haver-se a cosir, a donar a la gent, sobretot a la gent gran, que està obrida, pobra, però que no podem agafar aquestes mascaretes nosaltres, perquè no són homologades. Com a una mica de... No, de hem de comprar, si te la vols ficar, no són efectives, al 100%. Nosaltres, almenys, que podem arribar a estar en contacte amb algú que estigui infectat, però és que la població fa el mateix. És a dir, és molt més important mantenir el contacte que no... El distanciament. Que no tenir una protecció que potser no sigui tan efectiva. Volem també parlar de vosaltres, del material sanitari, ara que parlàvem de mascaretes, teniu suficient estoc de mascaretes, us han arribat aquestes setmanes, la resta de material, bates, com esteu ara mateix? En principi estem bé, molt justets de bates. Justament avui ha arribat la comanda, ens han arribat guants, ens han arribat mascaretes, ens ha arribat solució hidroalcohòlica, i tot que, bueno, més o menys demanem, polaines, gorros, tal, però les bates sí que arriben una mica justes. Per l'àrea bàsica, doncs, tampoc necessitem a l'hospital, espero tenir prou durant la setmana, si no tornarem a fer una comanda. Hem fet comandes i ens van arribar coses, eh? No podem fer res. En quina freqüència feu comandes i us arriba el material? Una vegada a la setmana, en principi. Sí. Si la faig dir, per exemple, la meva companya que fa la comanda la va fer dimecres, avui és divendres, doncs ha arribat. Expliqueu-nos també quina és la coordinació que feu amb la xarxa Santa Tecla. Esteu en contacte diari, es van renovant protocols, quin és el sistema que seguiu? Home, jo crec que és un contacte quasi bé
no diem minut a minut, però hora a hora, o és tot el dia, tota la tarda, o sigui, en tot moment ens hem comunicat via telefònica, via correu electrònic, és molt fluid el contacte amb la xarxa. També us volia preguntar a l'organització de les àrees bàsiques de salut en aquests dies, quants professionals hi esteu treballant, quins torns esteu establint? Estem treballant tots els professionals, el que passa que per evitar aquest contacte d'estar tots els professionals al mateix lloc, a la mateixa hora, hem dividit torns de 12 hores i fem torns més o menys dia sí, dia no, per tenir uns equips diferenciats i no treballar tots al mateix moment i fem 12 hores, les metges primeres i les administratives. A banda, també feu atenció domiciliària. Sí. Segueix igual que abans? Hi ha hagut canvis al respecte? Hi ha més domicilis. Clar, hi ha molta gent que té una patologia més, no? Una patologia crònica, edat avançada, i aquestes persones venien amb algun cuidador, amb alguna altra persona que ara no pot venir, i llavors tot això és un món i nosaltres millor que nosaltres anirem al domicili a fer això, a cintron, una cura o el que necessitin. Hi ha municipis que posen a disposició dels professionals vehicles per a aquesta atenció, també dispositius com telèfons mòbils. Per part de Calafell, heu tingut algun input al respecte? Us ha arribat algun material? No ens ha arribat res. De moment. De part de l'Ajuntament, no. Ens ha arribat un cotxe de lloguer i dos telèfons mòbils per part de la nostra empresa de la xarxa sanitària. A banda, heu tingut donació de material de particulars, farmàcies. Sí, la farmàcia Medrano ha fet dues donacions. Sí, guants i solució electrònica. I una infermera d'IKEA, que és veïna de Calafell, que també va repartir moltes coses als hospitals, com és lògic. I aquí es va portar també una petita aportació amb dos monos, uns guants, solució, sabó, també una petita aportació, però bueno, per nosaltres és molt gran aquesta aportació. Moltes gràcies. També va portar una caixa de mascaretes. La gent, sí, el que poden aportar. Recordem que l'atenció l'esteu fent tant a l'àrea bàsica de salut de Calafell com la de Segur. A Segur de Calafell es va decidir per part de l'Ajuntament de mantenir obert per donar atenció a la població de Segur, que també és molt gran. I llavors allà tenim una infermera i un metge i una administrativa i on es fan les cures dentals, el cintron, domicilis, el mateix, les telefòniques, el metge fa, el mateix que fa faria el cap, doncs ho farà. Atenció, aquesta població de Segur que és molt gran. Començàvem parlant a l'inici de l'entrevista sobre aquests casos sobre el Covid-19. Estem parlant sobretot d'atenció a la gent gran o trobeu altres grups de població que ateneu? Tot tipus. Atenem tot tipus de població. Estem atenent, evidentment, pediatria, hi ha algunes revisions de nens molt petits que s'estan fent i de fet, totes les consultes són de totes les edats. No hi ha una edat. Totes les edats tenen consultes. Perquè tothom està treballant, tothom té contacte, clar, tota la població pot arribar a tenir contacte. Inclús gent més jove, jo crec que hi ha més consultes a gent més jove, que són la gent que es mou més, que no tant la gent gran. La gent gran s'ha quedat molt a casa. Sí. Estan fent un bon confinament. La gent jove, el que diu, no? Vols tenir més contacte. Hi hauria un segment de població, un grup d'edat, sobretot, que és el que rebeu més consultes, no sé a partir de quina edat. Doncs entre 40 o 30, no? Entre 35-40 i 65. Sí. Aquesta és la majoria. Perfecte. La gent fa casa, habitualment, de les recomanacions? És disciplinada? La veieu que... Sí, aquest despunt que hem tingut aquesta última setmana, doncs esperem que la gent sigui conscient, segueixi del confinament i es quedin a casa si no és necessari. No. Ara venen dies de Setmana Santa, sobretot, doncs això, demanem que la gent continuï amb aquest confinament i que facin cas sobretot del que estaves dient, no? De les mesures. Què passa amb les visites que la gent tenia programada? No sé si encara hi ha molta gent que acudeix al CAP, no? Pensant que pot ser visitat amb aquesta visita programada. S'estan trucant. Per part dels professionals van revisant totes les agendes, tot el que tenien programat i s'està desprogramant tot el que no és urgent. Llavors s'està igualment donant resposta i si no, ens truquen. És a dir, ens hem trobat molt poquetes persones que han vingut perquè tenien programada una visita. I o bé han vingut perquè no se'ls han localitzat
o bé perquè tenien que venir. Però en general es desprograma tot. Estem acabant ja aquesta entrevista. Voldria doncs, que adrecéssiu un missatge als oients, als espectadors que ara mateix estan veient aquesta entrevista i volen doncs, tenir un missatge per part vostra. Què els hi podríem dir? Jo crec que sobretot, doncs això, que les visites, el que hem dit ara, que les visites que teníem programades, que evidentment es desprogramaran, tot i que estem trucant, hi ha gent que a vegades quan truquem ens agafen el telèfon, són números llargs. Totes les visites que hi havia programades, si no és que estan programades d'aquests dies, estan anul·lades. Això és una de les coses. L'altra és que la gent no relaxi, que si tenen algun dubte que ens truquin abans de venir, que no s'exposin a agafar una infecció que poden arriscar, ja sabem quin desenllaç pot tenir aquesta infecció, per tant, que es quedin a casa. I després l'última cosa jo crec que és agrair a la població la resposta que està donant. Realment la majoria de la població ha fet cas, ha seguit el confinament, ens estan responent molt bé per telèfon i per mail i ens estan agraint també la feina i també una mica agrair a la població doncs, les mostres de suport i paciència que tenim, no? Que, doncs, sí. Aquesta situació que és molt difícil per tothom, clar. Doncs des de Calafell Ràdio, Calafell Televisió, us volem agrair aquests minuts amb nosaltres per explicar doncs, a la població en quina situació es troben les àrees bàsiques de salut. Molts ànims, molta força en aquests dies que encara tenim per endavant i ens seguim parlant. Moltes gràcies.